Doncs bé, com hem comentat avui, iniciem l'any i amb tot això la nova programació que preparem des d'aquí a la casa. I avui us portem en primícia en Jordi Romero, l'encarregat del nostre programa cultural, Atrapamosques. Hola Jordi, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Jordi, parlarem d'Atrapamosques, farem una mica la valoració del 2019, dels programes que hem vist fins a dia d'avui. I també aviam voldré veure si podem treure una mica d'informació dels propers programes, però això ho deixarem més endavant, perquè primer tinc dos dubtes, dos inquietuds. D'on sorgeix la Trompa Produccions, no? La teva productora, i una primera pregunta que et faré, a veure si me la resoldre, d'on sorgeix el nom del programa? O sigui, com et sorgeix el nom d'Atrapamosques? Atrapamosques, vale. Doncs la primera, sí. La Trompa Produccions. Quan vaig decidir fer vídeos, pues, començar a fer vídeos, doncs necessitava un nom i bàsicament, com que l'elefant porta bona sort i tal, pues, em vaig posar aquest nom. Sí, és veritat. I Atrapamosques és... És rebuscat, jo t'he de dir que és un ja, nom rebuscat. Ja, és complicat. Tu penses Atrapamosques, no, programa cultural, aviam si tu m'ho saps lligar, que segur que sí, no? Perquè ja havia... Bueno, aviam, fàcil, Mosques, Girona. Ah, correcte, vale. Molt bona. I la idea és del dissenyador del programa, en Pau Serra, vale. Que buscant noms va dir aquest i... I aquest va quedar. I aquest va quedar. Va funcionar. Sí. Funciona molt bé. Per funcionar, funciona molt bé. Vale, abans de parlar del programa, però, veurem unes petites imatges, que és vale. Un recull dels millors moments de les diverses entrevistes que has anat fent tu, i llavors aprofundirem, vale? Vale. Endavant amb les imatges. Xulo, perquè... Un equilibri molt guai entre el que seria els grups de música per adults i els grups de música que ens dediquem específicament al públic familiar, cosa que altres festivals creiem que no ho han aconseguit. I que a més té en compte molts aspectes tècnics que són molt importants, com tenir el volum baix a certs concerts o l'aforament de gent a llocs com l'auditori o espais oberts no, perquè és difícil de controlar, però els que són tancats, dir no entra més gent perquè ja treballem amb nens i nenes. El meu nom és Isaac Pedró Suárez i tinc la sort d'estar al capdavant de Multicapacitats. Gràcies i continua la festa! I ens diem Multicapacitats perquè som molts i diferents, i capacitats perquè parlem del lloc que podem fer i no del lloc que ens falta. La jornada del Posa't al meu lloc és una jornada per generar aquesta empatia. Bueno, evidentment, la que potser hi participa més gent és la baixada d'Andròmines, perquè aquesta és la... amb el seu gruix hi ha tots els caus de Girona que són els que participen i llavors, per tant, hi ha molta mainada i potser és la més visual, la més divertida, no? Perquè tu pots veure des de dalt i els que participen doncs, sembla ser doncs, que s'ho passen molt bé, no? I a més que com és la que ja fa més anys que es fa, potser és la que té més gent. I ara és moment d'anar a Can Ninetes, a Santa Eugènia, on parlarem amb la directora de la companyia T-17, Teatre de Santa Eugènia de Ter. Aquesta companyia es va formar fa 10 anys perquè l'associació de veïns d'aquí del barri de Santa Eugènia em va demanar que si podia fer un grup de teatre, perquè aquí a Santa Eugènia feia molt de temps que no hi havia teatre. A mi em va agradar i ho vaig fer, me vaig tirar endavant amb 4 monòlegs de dones, només dedicats a la dona. Em sembla mentida que després de 40 anys moltes dones estiguin igual que jo, quan vaig demanar treball i em varen dir que com que era dona i tenia de tenir fills, que ja em cridarien. No hi ha res als mitjans de comunicació dedicats a dones de 50 anys, que encara són molt vàlides, perquè els 50 anys d'ara no tenen res a veure als 50 anys de fa 50, 60 anys. Una dona amb 50 anys, 60, i si està bona de salut, té molta capacitat de fer coses. Molt bé, Jordi, doncs hem vist una mica de recopilatori, no?, del que han sigut aquests primers 5 programes que ens has presentat amb Atrapamosques, però primer de tot, perquè per aquelles persones que encara no l'han vist, que estan a temps de veure'l, en podries fer una mica de síntesi del que tractes? Bueno, és un programa bàsicament de cultura de Girona i Salt, i cada 15 dies tractem un tema, i llavors, per exemple, fem teatre,
pues fem 4 o 5 entrevistes a diferent gent de, que faci teatre, a Girona i Salt, i ho lliguem tot. I al final de cada programa hi ha una actuació musical de, en directe, o sigui, amb l'àudio en directe. O sigui, tens aquesta part, no?, destinada sempre a, al tema musical, sí, diríem. I sí, cada programa s'engloba, no?, en un gran tema, sí, en un monotema, i a partir d'aquí van sortint diferents tipus d'entrevistes. Sí, exacte. Quines dels programes que hem fet ara, que com comentàvem eren 5, amb quines entrevistes et quedaries? Bueno, pues... O destacaries, no cal quedar-se amb cap perquè totes tenen el seu punt, no? Però... Em quedo amb totes, no, és conya. bueno, aviam, el Pop Petit, que ja els he fet un parell d'entrevistes i són molt bona gent. I... L'he vist ara, sí. Llavors també... Tenia imatges. Vale. Mira, Isaac Padrós també és molt interessant, també va estar guai. El de Caiac sense límits. Sí, que ara presentarà el documental, m'ho va dir també. Ben aviat. I llavors veiem també el final d'aquest vídeo la Dolors Duran, que era l'últim programa. Sí, què comentaves d'ella? Bueno, que m'agrada molt fer una entrevista perquè no m'ho esperava i era... No us coneixíeu abans, no? No. I bueno, és una dona amb molta energia, molt feminista, que s'ho fa tot ella. Molt guerrera. Sí, merci. I això, bueno, i m'ha sorprendre bastant l'energia que tenia, saps? I, bueno, i què més? Bueno, aquesta Festa Major dels Quatre Rius també està guai perquè, bueno, és la Festa Major de Sant Narcís des d'una altra perspectiva, que no són les barraques i, bueno, aquest any hem tingut així problemes que no sabia si es faria, si no es faria, amb tot el que havia passat. Sí, perquè ara que s'aplacen les fires, hi haurà un programa de trapamosques que concreti ben bé aquells 3 dies. No. De fires no, vaja, no tocarem aquest tema. No, de moment no. Bueno, entenc que la valoració, no, del que portem fins ara de recorregut és positiva, perquè és un programa també que et permet, no, abarcar moltes coses, però també conèixer molta gent de diversos tipus i diversos àmbits, no? Sí, cada programa és una aventura perquè mai saps a qui acabaràs entrevistant i en general, sí, porta molta feina, però val la pena, la veritat és que sí. Perquè no saps ni a qui entrevistaràs i tampoc com sortirà, també això ho hem de dir una mica. Sí, quan acabes un ja has de pensar en l'altre, bueno, el de sempre. És una sorpresa. I ara, parlant d'aquest 2020, aquest primer programa, que ens surt ben aviat, ja, de la setmana que ve, si no tinc mal entès, el dia 8. De què tracta? Bé, hem fet un especial Nadal a Girona i Salt i ens hem centrat molt en accions solidàries i hem entrevistat, per exemple, les noies de Digne Projectes, que han fet un mercat de segona mà de roba a l'Ateneu Comacross. Sí, perquè ara hi ha moltes activitats ara, però per l'època de Nadal, òbviament, tema Càritas, no?, i tot això. Sí, exacte. Recollida de joguines... Sí, també vam fer la recollida de joguines de Creu Roja, Joventut, vam entrevistar un dels voluntaris, al magatzem aquí a Girona, i vam anar a Can Ninetes a gravar també el concert que feien solidari per recollida de joguines, i segur, ja em deixo. I moltes coses més, segur, perquè en 35 minuts dona per explicar moltes coses, la veritat. I a vegades no tot el material que ens agradaria incloure en un programa, no, doncs el podem posar allà. Exacte, sí, hi ha molt de material extra. Però molt bé. I ja estàs encaminat amb... Perquè a part d'Atrapamosques, jo no sé si tens en ment altres tipus de projectes que t'agradaria iniciar aquest 2020 o en els quals tu ja hi tinguis posat un peu. Pues ara mateix em centro en l'Atrapamosques, que... Ja em porta prou feina i llavors ja veurem. Un cop acabi els 10 primers programes, de cara al març, doncs... Sí, estem per la meitat, vulguis o no, el temps passa volant, Sí, bueno, queden 5 programes encara i llavors ja mirarem com va tot. Però la idea és seguir. Perfecte. Si pots seguir, seguirem. Sí, I tant. A més, cada any surten activitats noves, sí, tot i que sigui Girona i Salt, cada any ens sorprenen amb noves coses, nous esdeveniments, no? I el tema sempre de la cultura coses, és molt gros. Llavors, jo no sé si a nivell ja més personal i no tan focalitzat amb el programa, em podries fer una valoració del que ha sigut per tu aquests mesos, que has viscut més la cultura des de dins, aquí a la ciutat, com ho has vist? Com ho he vist? Pues que hi ha molta cultura i ho he viscut molt intensament. Hi ha moltes coses a parlar. Sí, és que no... Al final has de filtrar i dir, va, em quedo amb això i...
i ja està. I llavors, quan hi ha coses que em queden que no he fet, doncs me les guardo per propers programes, i... però guai, ja, sí, sí, tu vés guardant, sí, que tot se n'ha de parlar i que tot se n'ha de fer difusió. Sí, exacte. I a vegades sembla que no se'n vulgui fer, però no és el cas, simplement que no donem a l'abast. No donem a l'abast, exacte. Que no? Pues Jordi, moltes gràcies per estar aquí amb mi, per fer-nos 5 cèntims del que serà la temporada que comencem ara, aquests darrers 5 capítols que venen per endavant. Molta sort amb la Trompa Produccions. Gràcies. I amb la Trapa Mosques, que nosaltres ja sabem que et seguim des de ben a prop. I nosaltres seguim parlant de cultura, però en aquest cas cultura musical. Rebrem amb nosaltres els integrants del grup Si fa sol, res m'hi fa.